Casa Mediterrani a Alacant celebra la tercera trobada amb països del Mediterrani, avui dimecres 9 de maig. La clausura compta amb l'assistència de la secretària d'Estat de Comerç, Maria Luisa Poncela. Després de la celebració de les trobades amb Malta i Algèria com a protagonistes en anteriors edicions, en esta ocasió li arriba el torn a Turquia, un territori que es dona a conèixer a Alacant tant des del punt de vista econòmic com cultural. Turquia es un país fundamental, fundamental en todos los sentidos. Es un país de la OTAN, candidato a la Unión Europea, en una zona geográfica extremadamente sensible y de un enorme interés para todos nosotros, a todos los socios de la Unión Europea, los socios de la coalición occidental y desde luego para España, que es nuestro cuarto cliente después de la Unión Europea y de los Estados Unidos. Nuestro objetivo de hoy es informar sobre el desarrollo y de los eventos culturales que están desarrollándose entre las relaciones entre España y Turquía. La jornada s'ha vertebrat en dos fòrums, cultural i econòmic. Diversos ponents han debatut aspectes relacionats amb la situació actual de Turquia i les seues perspectives futures en l'aspecte de l'economia. Pel que fa a la cultura, s'han programat actuacions musicals, exposicions artístiques i la projecció d'un documental sobre Istanbul, realitzat per la periodista alacantina Anabel Rosas.